Un patge de ses majestats els Reis d'Orient ha vingut aquest passat divendres 30 de desembre per recollir les cartes amb tots els desitjos dels nens i nenes de Vilablareig. D'aquesta manera, els més petits del poble, un any més, han pogut entregar i parlar amb el patge i expressar-li les il·lusions per la nit més màgica de l'any. Una Barbie. Quina? Una que té una caseta. Cotxes i un disfraç d'en Goku. Sí, perquè no en trobem. I doncs? Doncs segurament els Reis el portaran. I mentre el casal de la gent gran, el patge, rebia els més petits, a la ludoteca, un any més, es realitzen activitats, jocs i gincames. En definitiva, una proposta alternativa de lleure que promou l'Ajuntament amb l'objectiu d'ajudar a les famílies del poble a compaginar vida laboral i lleure i oferir als més petits la possibilitat de passar una bona estona amb els amics i veïns del poble. Si per aquestes dates us aproximeu a la ludoteca o al casal de la gent gran, pareu-vos una estona a gaudir del betlem que el casal de la gent gran ha preparat per decorar l'espai comú d'aquest equipament.